ha posat sobre la taula un excés de població activa, que s'ha traduït en un increment de l'atur. En el cas d'Espanya és un cas molt concret perquè hem tingut un model basat en la construcció, però pensem que l'atur en tota Europa i als Estats Units s'ha disparat. Als Estats Units, que tenien una taxa d'atur mitja d'un 4,5%, 4,5%, s'ha passat actualment a una taxa d'atur d'un pràcticament 9%, tenint en compte que el 50% de la població activa està aturada, és un atur de llarga durada, és a dir, una situació realment molt dolenta. Clar, què és el que passa? A Espanya és claríssim, amb un atur d'un 24%, per què? Perquè ara no es fa vivenda i com no es fa vivenda aquesta població no es pot absorbir. Aquest és un problema que és terrible i és un problema del que no es parla, és a dir, ara tenim un atur molt elevat però aquest atur no baixarà o baixarà molt poc, és a dir, l'atur estructural tendeix a ser molt elevat perquè no hi ha una forma d'absorbir aquesta població activa. I per altra banda, i que això avui dia és el pan nostre de cada dia, el subsistema financer està totalment desballestat. A Espanya i a tot arreu. És a dir, la famosa frase aquesta de «todos los bancos tienen problemas» és absolutament certa. És a dir, pràcticament tots els bancs estan en una situació molt, molt complicada a Espanya i a tot arreu. Clar, si tenim en compte que el nostre model és un model que s'ha basat en el crèdit i en la compra de deute pública per part dels bancs, i els bancs tenen problemes, això significa que els seus actius estan fets malbé, amb la qual cosa no tenen un raspall per donar més crèdits i la gent està endeutada que no pot... És a dir, és una situació realment complicada, realment molt, molt complicada. Bé, amb aquest gràfic podem resumir una mica el que ha sigut, no sé, l'evolució fins ara. Mirin, aquí tenim els països més rics del món, tenim 4 fases clarament diferenciades. En una primera fase, any 2005, 6, 7, les fases del mundo va bien, tot és fantàstic, creixements realment importants, 3-4% inclús, però de tota manera fixin-se que la tendència és una mica cap avall, no sé si ho veuen, és a dir, no és totalment uniforme, ja alguna cosa està indicant que va una mica cap avall. La fase de caiguda, combinat amb l'aparició del problema de les subprimes i la fallida de Lehman Brothers l'any 2008, enfonsament, recuperació meteòrica degut als planers, se'n recorden del planer? Els planers, diferents planers que es van posar en marxa a tota Europa i als Estats Units, injecció massiva de diners a la banca, 25% del PIB als països rics es va injectar al sistema, recuperació, però quan al maig, literalment, al maig del 2010 es veu que aquesta via és inassumible, canvi de tendència i la tendència ja cap avall, avall. És a dir, són unes fases, a més, molt típiques, és a dir, no hi ha possibilitat d'un error aquí. Bé, el que dèiem del deute, aquí tenim a la zona euro la evolució del PIB, ratlla línia vermella, al endeutament línia blava. Zona euro, Mirin, el PIB als anys 2001, 3, etc., 4, és alt, és elevat, és a dir, és un PIB que està molt bé, realment és important, no? La relació deute-PIB. Què és el que passa? S'enfonsa i després, degut al planer, es recupera. Però mirin que l'endeutament creix i creix i creix i creix i creix. Inclús amb el PIB caient, l'endeutament continua creixent. Perquè, clar, la deute s'ha de refinanciar. Què és el que passa? El que passa és que ara estem aquí, tenim un PIB, miren aquí a dalt, amb una tendència decreixent, amb una situació realment esgotada, però l'endeutament és veritat que no ha crescut més, però s'ha estabilitzat.
És a dir, tenim una situació, zona euro, tenim una situació de PIB amb un problema de creixement i, per altra banda, tenim un altre problema que és l'endeutament. L'endeutament el deute té dos problemes. El primer problema és que el deute s'ha de pagar i el segon problema és que el deute s'ha de pagar. M'explico? No. El primer problema és que el deute s'ha de pagar. I què vol dir això? Que part del que estàs creixent l'has d'utilitzar per pagar el deute, però a vegada el deute que tens, el tens. És a dir, per això deia que el problema del deute és que s'ha de pagar i s'ha de pagar. Aquesta situació és una situació realment complexa. Bé, baixem una mica de nivell, parlem d'Espanya una mica. Espanya té realment, això són quatre dades, un quadre realment molt complicat. Per altra banda, la productivitat. Espanya té una productivitat molt baixa. Pensem que en relació a Suècia o a Àustria, Espanya té un retard de productivitat de 30 anys. Tenim, a l'any 2005, Espanya tenia la productivitat que Àustria o que Suècia tenia l'any 1975. Per què? Perquè no és que el treballador espanyol sigui un vago, no. El problema és un problema d'inversió. L'empresa espanyola, parlo de l'empresa mitja, com produeix un producte interior brut de baix valor afegit, no li surt a compte invertir. I la productivitat no s'aconsegueix més que amb inversió, no hi ha una altra via. Llavors, clar, a l'empresa espanyola no li surt a compte invertir, amb la qual cosa la productivitat és baixa. Què ens diuen els polítics? No, és que per guanyar competitivitat hem de reduir salaris. Això és absolutament fals. El salari mig espanyol és la meitat del salari mig anglès, però la productivitat anglesa és molt més elevada que la productivitat espanyola. Per què? Perquè a Anglaterra s'inverteix molt més que a Espanya. Aquesta és la realitat pura i dura. En segon lloc, Espanya té un nivell d'endeutament brutal. Espanya té un nivell d'endeutament del 396% del PIB. Aproximadament uns 4 bilions d'euros. Bilions europeus, no bilions americans. Espanya no pot pagar el deute. Home, Espanya no pot pagar el deute. A més, el problema que té Espanya amb el deute és que els dos elements que ens han de treure o han de fer més per sortir d'aquesta situació, que són les empreses no financeres i els bancs, és a dir, les empreses financeres, són les que tenen un nivell d'endeutament més elevat. Pràcticament un 139% les empreses i pràcticament un 103% la banca i les empreses financeres. Deute públic, Espanya no té un problema de deute públic. Espanya, el deute públic només és un 68%, 68,5%. És a dir, no té Espanya un problema de deute públic. Per exemple, que es facin una idea, Alemanya, la famosa Alemanya, el deute públic a Alemanya és d'un 87%. O sigui, Alemanya té molt més deute públic que Espanya i està pagant molt menys que Espanya per al deute públic. El deute públic a Espanya està pagant un 6,3% perquè li compren el deute i Alemanya està pagant un 1,17% de deute de 10 anys. Per què? Perquè Alemanya té molta més confiança, dona molta més confiança que Espanya, malgrat que Espanya té menys deute públic que Alemanya. Per què? Perquè Espanya té un nivell, com deia, d'endeutament les empreses i la banca elevadíssim. I les famílies també, Déu-n'hi-do, un 86% de deutament, amb la qual cosa el consum és molt difícil. Les famílies espanyoles ara ja poden consumir realment molt poc. Màxim tenint en compte l'altre problema que té Espanya, l'atur. Espanya, el 31 de desembre del 2012, tenia un atur del 22,85%. A dia 30 de març el té del 24,86%. És a dir, en pràcticament 3 mesos ha pujat dos punts a l'endeutament, a l'atur. A l'atur juvenil, a Espanya, a 31 de desembre del 2012, era del 49,5%. I ha passat a ser del 52% a 30 de març. És a dir, Espanya té una productivitat baixíssima. A la vegada, les empreses i la banca espanyola estan superendeutades i les famílies no poden consumir perquè tenen un nivell de deute elevat i un atur terrible. I per acabar d'arrodonir-ho,
Espanya té 1,4 milions de persones, és a dir, 1.400.000 persones que estan treballant a temps parcial perquè els obliguen, perquè voldrien treballar a temps complet. Per exemple, una infermera que en un hospital la contracta per treballar 4 hores al dia, és a dir, 20 hores a la setmana, però ella voldria treballar 40, però només li contracten per 20, per exemple. Clar, això és terrible. I a la vegada hi ha 410.000 persones que han deixat de buscar feina perquè no la troben. Per altra banda, vostès saben que l'any 2001 es va canviar el sistema de càlcul de l'atur a Espanya. Si ara utilitzéssim el model vell de càlcul de l'atur, ja estaríem amb un atur d'un 30% a Espanya. És a dir, és un quadre realment complicat, molt, molt complicat. Bé, quatre paraules sobre les diferents coses que hem vist. La productivitat. La línia blava és la productivitat de la zona euro. La línia vermella és la productivitat d'Espanya. Mirin, any 2002, 3, 4, 5, 6, Espanya va bien. Sí, se'n recorden de l'Espanya va bien? Mirin, quan millor anava Espanya, pitjor anava la seva productivitat. Per què era això? Per què passava això? Passava això perquè a Espanya aquest anar bé, aquesta generació de producte interior brut, de PIB, es feia via mà d'obra, es feia via ocupar més gent, però sense inversió. El PIB creixia, però la productivitat baixava. Curiosament, ara és quan està creixent la productivitat d'Espanya, quan està incrementant-se l'atur. Perquè s'està anant a l'atur la gent, en principi té menys valor afegit, que genera menys valor afegit, amb la qual la productivitat s'està incrementant. El que dèiem del deute, línia blava, el PIB, el producte interior brut d'Espanya, entre l'any 96 i l'any 2012. Línia blava, producte interior brut. Línia vermella, deute públic. Línia groga, no sé si es veu bé allà al fons, endeutament privat. Mirin, la deute públic a Espanya s'hi creix molt poc, és a dir, està estabilitzada totalment el deute públic. És a partir de l'any 2008 quan comença a pujar, quan es comença a posar en marxa el planer, però fins a l'any 2008 el deute públic puja molt poc. És la deute privada la que es dispara. És a dir, ha sigut a base bàsicament de deute privada, recordin, famílies, empreses, banca, el que fa que es dispari el deute. I el mateix que abans, la deute s'estabilitza però no baixa. Han sentit parlar, els hi sona la paraula desapalancament, desapalancamiento, els hi sona? Doncs miri, el desapalancament a Espanya és res, és a dir, molt suau. Per què? Perquè no hi ha capacitat per reduir deute a una velocitat important. El mateix gràfic d'abans